Ara mateix, dir cap on anirà això és fer ciència-ficció, perquè realment el que té una revolta és que no pots predir què passarà perquè pot haver qualsevol factor intern o extern que canviï l'estat de la qüestió en aquests moments, no? Sí que es poden donar diversos escenaris i des del pitjor dels casos al millor. El pitjor dels casos és que Mubarak aconsegueixi una unitat molt forta a dintre el seu exèrcit i per tant tingués el suficient poder per mantenir les regnes, tot i que no es presentés al setembre, però sí per continuar mantenint aquest règim de dictadura. I això el que comportaria seria una repressió duríssima en la qual doncs, estaríem en el pitjor dels escenaris. Jo personalment penso que hi hauria altres pressions perquè això no arribés a passar, però és una possibilitat, no? Una altra possibilitat és que hi hagi una transició light, on sigui la cúpula de l'exèrcit, el govern, la que continuï mantenint aquesta transició, fent algunes concessions, però ells poden mantenir el seu sistema econòmic, perquè no oblidem que aquí això està en joc, no és un règim que estigui molt marcat per una ideologia, sinó per mantenir un estat de corrupció absoluta, i això podria passar unes eleccions més o menys legalitzades, democràtiques, no sé si dir justes, però bé, una mica maquillades i fer una transició molt, molt light, podríem dir, però sempre mantenint unes certes regnes d'aquest estat. Això seria una opció, també depenent del recolzament exterior, i quan dic exterior dic bàsicament Estats Units. Després, una altra opció podria ser, ja entrem a la banda doncs, que jo personalment considero un bon resultat, doncs és una transició amb més o menys flexibilitat, però que garanteixi doncs, això, s'ha acabat l'estat d'excepció, dissolució del Parlament, redacció d'una nova Constitució, eleccions justes i lliures, amb la legalització de tots els partits que han estat il·legalitzats, l'amnistia política de tots els presoners que estan en aquests moments per les seves idees tancats a les garjoles egípcies, que no es digui poca cosa, i que realment fos una decisió del poble sobirà, no? I en aquest sentit, doncs, ja veuríem, també es podrien donar molts escenaris diferents en funció de qui guanyés unes eleccions, no? Però en qualsevol cas, que es complís la voluntat del poble en un termini més o menys curt, però que tingués el mínim vessament de sang possible i la màxima similitud amb un veritable estat de democràcia i de drets i de compliment dels drets humans. La veritat és que quan parlem de comunitat internacional estem parlant d'Estats Units, bàsicament, que és qui té l'aixeta o la paella pel mànec. Si parlem d'Europa, està clar que les seves reaccions a càmera lenta, que la seva tebiesa, la seva poca unanimitat a l'hora de parlar com Parlament Europeu o com Unió Europea no el fa un interlocutor vàlid. Altres potències tampoc s'han manifestat i tampoc tenen la força per collar. Qui té la força és Estats Units per una senzilla raó. Després d'Israel, Egipte és el país del món que rep més diners d'Estats Units, sobretot per mantenir un exèrcit, però també per cobrir una mica l'statu quo, el sistema econòmic, perquè no col·lapsi, no trontolli aquest aliat importantíssim en una zona estratègica a l'Orient Mitjà i que està actuant com a contenidor de Palestina, doncs a base de trencar fronteres, d'impedir que hi hagi una explosió d'insurreccions, etc. Aleshores, i sobretot també de que l'islamisme més radical doncs, pugui desembocar en no només no accions violentes, sinó una representativitat molt elevada en una comunitat doncs, que als Estats Units i per desgràcia, la comunitat occidental veu constantment com una amenaça, no? Aleshores, si Estats Units juga aquesta carta, tots els signes fan veure que tant en Barack Obama, el president, com Hillary Clinton estan empenyent, perquè han vist que és el moment, sigui per pragmatisme o sigui perquè veuen que no hi ha altra solució, que realment aquest règim hauria de ser demòcrata i democràtic i que, per tant, doncs, aquesta ha de ser la via, doncs estan pressionant en aquest sentit.
És difícil saber des d'aquí a on arriba la pressió interna, és a dir, negociant amb caps de l'exèrcit, per exemple, que és un tema molt important, directament sobre Mubarak i el seu entorn, no? Però el que està claríssim és que hi ha pressions i que això desembocarà també, influirà moltíssim en la solució, que es prengui finalment, no? Siguem clars, quan es parla aquí a la comunitat, això que es diu en la comunitat internacional o al món occidental, de què pot passar amb Egipte i amb les altres revoltes que van sorgint en aquests moments a la resta de món àrab i al nord d'Àfrica, al Magreb, no estem tan amoïnats perquè realment passin a ser, o com a mínim els dirigents que estan fent aquestes declaracions, no? No estan tan amoïnats perquè realment hi hagi una veritable democràcia o perquè es respectin els drets de les dones, etc., sinó per quina és la conjunció de forces que es crearà en aquell moment respecte a punts molt delicats, llocs molt delicats com ara Israel. És a dir, està clar que si Egipte guanya la democràcia, hi ha eleccions i hi ha tot un ventall de partits que poden accedir al poder, canviarà absolutament la seva relació amb Israel. D'entrada, haurà de sorgir del pacte i del consens, i això vol dir que és molt més difícil negociar amb diversos partits i amb diversos representants que no amb un dictador. Això per començar, que el dictador tindrà una opinió unívoca i directa, i si a més accepta doncs alguna mena de suborn més o menys amable, és a dir, d'acompanyament, recolzament o econòmic, doncs això està relativament fàcil. En una democràcia no. I el que sí sabem és que si hi ha diversos partits a Egipte que no mantindrien el mateix tipus de relació que està mantenint Mubarak en aquests moments amb Israel. I això canviaria força. No oblidem que la signatura de Egipte va ser el primer país que va signar la pau amb Israel de tot l'entorn i ho va fer Sadat, i en aquell moment va ser fruit d'un descontent enorme a Egipte. O sigui que això està dintre del cor dels egipcis i això variarà. I evidentment, si esglaonadament doncs, es van apareixent règims més demòcrates, llocs dirigents a qui els seus ciutadans demanen comptes i per tant han de fer reformes, tot això canviarà l'equilibri de forces absolutament. I és per això que Israel doncs, en aquests moments està llançant aquestes pressions o pseudopressions d'afirmar que prefereix el règim de Mubarak que el caos que pot portar una democràcia. Una democràcia no necessàriament ni de lluny ha de portar caos, però sí que pot portar una altra visió d'Israel.